Bon dia, bon dia. Doncs ja hem arribat. Avui una petita sorpresa. Escollirem entre raquetes, esquí de muntanya i uns grampons. En funció de lo que trobem a la neu, el que trobem a la muntanya, escollirem una cosa. Jo gairebé escolliria grampons que es porto aquí dins la motxilla o bé raquetes, perquè no serà suficient per fer esquí de muntanya. Però ja veuré, amics, al final he triat per l'opció més pràctica perquè no hi ha neu fins a dalt de tot i he triat l'opció raquetes. Aquí tenim el Anukito i porto grampons també. Mireu, espectacular la sortida del sol d'avui. Guapis, xulo, ja anireu veient coses molt guais. Estem al Montseny. Nukito està per aquí baix, com sempre. Amics, trobem poca neu. A dalt de tot potser a les Agudes, Turó de l'Home, algo més. Però, tot i així, sempre va bé anar ben equipats. Raquetes, i si fa falta grampons, amics, aquí sí que posarem aquests grampons. Són uns grampons molt petits, molt fàcil de posar. Portem les raquetes, però jo penso que amb aquests gramponets té un grampó bastant petitó i és superidoni per fer aquest tipus de camí. O sigui, tal com dic, aquest gramponet va molt bé per aquest tipus de camins. És un grampó per fer aquestes rutilles. Podem veure aquests gramponets també per zones així que no estan molt gelades, però que hi ha gel, van perfectes. Guai! No ens ha fet falta les raquetes, però sí els gramponets, i això pinta guai. M'ha arribat, molt ventat, però molt xulo. Com sempre, sempre, amics, ha valgut molt la pena. Ja hem fet el cim, hem arribat a dalt de tot, ja ha sigut un dematí molt xulo i com sempre, fins la propera! Espectacular, com sempre, Montseny.